L'últim divendres del mes de juliol, els carrers centrals de Puig-reig es van convertir en una festa. A partir de les 7 de la tarda es van tallar el carrer Major, el carrer Llobregat i part del carrer Pau Casals i es van omplir de vida. Dibuixos al terra, taules i cadires, gent passejant i comprant... Durant unes hores hi va haver gairebé més ambient que per la fira. I és que l'UBIC la va muntar molt grossa amb això que han anomenat Santa Marta Shopping Night. Es tracta de la fusió entre la festa de Santa Marta, patrona dels bars, i que ja fa molts anys que se celebra, i la festa del comerç de final de rebaixes, amb botigues obertes fins a les 12 de la nit. Al carrer Major, l'artista gironellenc Aldo va liderar la pintada col·lectiva d'una mandala de colors, mentre que al carrer Llobregat, l'Eve conduïa una pintada amb els més petits. Simultàniament, hi havia una performance, també en pintades, per conscienciar a favor de la igualtat i la no discriminació en raó de l'orientació sexual. El que va tenir més èxit de la nit va ser l'oferta dels bars, que amb taules al mig del carrer van oferir tapes, menús especials, brasa, etc., amenitzat amb la música en directe de tres petits grups. Al carrer Pau Casals, davant el petit bufet de la Conxi, van cantar Camelai, grup de rumba i tribut a Camela. Al carrer Llobregat, entre els terrers i el bar Administració, van actuar Ivet Santa Maria acompanyada per Rai al piano. I al carrer Major, entre la Forquilla i el Garbí, hi havia la cantant Àuria Franc, acompanyada amb guitarra. Durant la jornada, l'UBIC va fer un concurs per sortejar 3 vals de compra de 50 euros. Per participar-hi, s'havia de penjar una foto a Instagram etiquetant amb Santa Marta 2022 i mencionant l'UBIC Puig-reig. Els guanyadors es van anunciar l'endemà mateix per Instagram i són els usuaris següents. Aurora Fernández, 82, Annie Elibet, 28, i Puig Teresa,